la soc l'Aida, que vaig estudiar a l'INEF de Barcelona i vaig participar en el concurs fa 2 anys i el vaig guanyar. I em va fer, ara han fet aquesta exposició al Museu Olímpic de Barcelona, que us aconsellem que la vingueu a veure, que val la pena, tant les fotos com el museu. I em fa superil·lusió que una meva foto estigui aquí. Bueno, jo sóc el Jordi, he guanyat aquest any el concurs i també molt content, molt orgullós d'estar aquí. Aquí s'uneix una mica les meves passions, la fotografia i l'esport, així que res, molt content. Ens han dit que està obert al museu fins al 31 de gener del 2026. Podeu venir a veure'l.